El Partit Popular assegura que el projecte de llei del bon govern redactat per l'executiu i que dimarts que ve es durà al Parlament no servirà per lluitar contra la corrupció i, a més, suposarà més despesa pública. Per aquest motiu, presentarà una esmena a la totalitat. Els populars volen suprimir gairebé la meitat dels articles de la futura llei. Creuen, per exemple, que no s'ha de crear una oficina d'avaluació pública sense especificar quines seran les seves funcions. A més, diuen que la normativa no parla de la figura dels interventors ni del síndic de comptes, que ja tenen el paper de controlar la despesa pública. El president del govern, Francesc Antich, ha defensat el projecte de llei com a mesura per donar transparència a la gestió pública. Volem ser efectius amb aquesta feina, però no generar una cosa que serà, entenem, tal com està plantejat, inútil i per damunt generar més despesa. Com a mínim, diferenciant les coses. Si volem fer una llei de qualitat, donem-li el nom que toca. En principi no és molt bona notícia que hi hagi una esmena a la totalitat, perquè jo crec que no va en direcció d'aquest acord i crec que això no és bo, però bueno, nosaltres seguirem amb la voluntat de sumar forces, no?